em dic Alejandro i ara us ensenyaré a com fer una truita de patata i ceba per a 2 persones. Els ingredients són 4 ous, 2 cebes, 2 patates mitjanes, sal i oli d'oliva. La preparació és tallar la ceba. Quan ja la tinguis la ceba tallada, poses una paella amb oli d'oliva. Quan estigui calenta, poses els trossos de ceba durant 25 minuts aproximadament. Mentre es fa la ceba, agafem les patates i les pelem. Quan estiguin tallades, traiem la ceba i fiquem la patata a la paella durant 15 minuts aproximadament. Quan estigui la patata, batem els 4 ous i fiquem una mica de sal. Després fiquem la ceba i la patata a la paella i fiquem els ous. I deixem fer 2 minuts cada cara. Quan passin 2 minuts, li donem la volta amb qualsevol èxtrit que tinguem a casa. Un plat, per exemple, etc. Si us ha agradat el vídeo, subscriveix-te i dona-li a un like. Adeu, fins una altra!